M'has de respectar, m'entens? I no se'm respecta amb aquests perfums barats, sinó posant-te la colònia que regali. T'ha quedat clar? El respecte neix de l'obediència. Si em respectes, obeïs-me. Has d'oir-me. Només et dic aquestes coses pel teu bé, petita. Ets molt menuda com per anar pel món com vas ara, sense criteri, sense entendre el món dels adults, perquè hi ha molta gent dolenta que podria abusar de tu, i en canvi aquí pots estar tranquil·la. Aquí tindràs el millor. Papa. L'únic que vull és que el meu germà no pateixi el mateix que he patit jo. I per aquesta raó deixo aquesta carta. Perquè tot el mal, tot el patiment, tota la perversió que s'ha produït en aquesta casa acabi d'una vegada per sempre.